On has estat? He estat a l'oficina Meet and Leads de la Universitat de Leeds, Anglaterra. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Veure com gestionen en una altra universitat les conferències i els diferents esdeveniments, inclosos els joguers d'espais. Com vas preparar la teva estada? En ocasions la porta freda no funciona. Si no tens un contacte a la institució d'acollida, pot resultar complicat que la teva petició arribi a la persona adient. En el meu cas, vaig aprofitar que conec un docent de la Universitat de Leeds que em va presentar la persona adequada, que en aquest cas va ser la responsable de vendes i màrqueting. Quines activitats de l'estada destacaries? Vaig poder participar en dues reunions de treball amb el personal de l'oficina. Això em va permetre veure com es reparteixen la feina, com s'organitzen el dia a dia i quin tipus de clients i esdeveniments els arriben. Què és el que més t'ha sorprès? Que malgrat tractar-se d'universitats de països molt diferents, ens trobem amb problemes força similars. I una altra qüestió que em va sorprendre és la magnitud i el poder de la Union, el sindicat d'estudiants de la universitat. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Allò ideal és tenir un contacte a la institució que es vol visitar, perquè ajuda molt a aconseguir la invitació per anar-hi. Però si no es té aquest contacte, sempre queda el recurs d'assistir a una Staff Week que organitzen diferents universitats arreu.